No mentir, no ser arrogant, no llegir i cuidar la imatge al mil·límetre. Són els manaments de qualsevol cara a cara i ho saben bé els protagonistes de l'últim debat televisat de la història d'Espanya, el del 93. Uno de los dos hombres que nos acompañan será el próximo presidente del gobierno español. 24 de maig, 10:30 de la nit, tota Espanya pendent d'un monitor. Felipe González arriba cansat al plató de Antena 3. S'ha preparat poc per al debat, confia en el seu talent natural. Primera errada, no mirar el rival. Lo que le oigo hoy al señor Aznar, le oía al señor Fraga en el año 83, 84 y 85. Aznar a terra ben entrenat, amb la lliçó apresa de com actuar davant una càmera i amb les dades a la mà. Es decir, 800.000 parados más que en 1989. Només baixa la guàrdia en el contrapla, una norma que s'ha de cuidar amb detall. Segon assalt, plató de Telecinco. La negociació prèvia és dura. El debat arranca abans d'arribar al plató. Felipe fa esperar a Aznar mentre es maquilla. Ara ja coneixen com jugar les cartes. Un González agressiu contraataca. Creo que lo primero que hay que hacer es aclarar quién falta a la verdad. Però Aznar manté la postura. Señor González, a faltar a la verdad. Això va passar fa 15 anys. Avui, d'ací una hora, els dos candidats a president del govern tornaran a jugar de nou.